Com era un text que no era massa extens, jo diria que vaig trigar més o menys un mes. Bàsicament ho vaig fer una part a Irlanda, una residència, i una altra part a Suïssa, també una altra residència. És a dir, que un mes. No em va resultar complicat, però sí que havia de vigilar, perquè això, tot l'acció de la història se situa això durant la Primera Guerra Mundial, en un poblet polonès. Per tant, havia de vigilar a recrear un llenguatge que fos creïble a l'època. Aquí sempre hi ha una part que és una mica de trampa per part del traductor, perquè no sempre fa servir exactament el tipus, potser, de llenguatge que s'hauria, del català, que s'hauria fet servir, doncs, això a principi de segle, o durant del 14 al 18, o això, no? Però bàsicament això havia d'evitar fer servir expressions que fossin directament modernes i recrear un cert to una mica més creïble per l'època. Com a traductor deixo aparcada la meva part d'ofici d'escriptor com a creador, no? O com a creador d'una cosa original, d'una cosa que no existeix, del no-res, i aquí sí que fas servir el teu saber com a traductor, però la part més de creació del no-res la deixes aparcada, perquè parteixes del text original, del text que ja existeix, no? I per tant estàs al servei de l'autor. Jo crec que La Guerra dels Botons és una novel·la que funciona molt bé, que és molt rodona, i l'única salvetat que podria objectar una mica, o podria no estar d'acord amb com l'autor l'ha tractada, és la qüestió de l'amistat entre el protagonista, el Patrick, i el Jurek. Perquè a l'inici de la novel·la sembla que són molt, molt bons amics, però això no s'acaba de veure. De seguida hi ha aquesta animadversió, aquesta rivalitat, que després es va fent més marcada, fins a ser gairebé com enemics, diguem-ne. Jo m'hauria agradat més veure'ls amb ells d'entrada com a compartint coses i com a bons amics, no? Això és l'única cosa que vaig pensar que potser grinyolava una miqueta la novel·la. He portat el meu saber de traductor, el meu ofici de traductor, l'he fet tan bé com he sabut. Potser hi haurien hagut algun traductor que l'hagués fet molt millor, i també hi haurien, m'imagino que hi hauria algun traductor que l'hauria fet molt pitjor, però vaja, m'ho he passat bé traduint-la, perquè normalment tradueixo coses potser una mica més senzilles o coses molt modernes. Per exemple, trobeixo els diaris del grec, i allò és un tipus de textos que no tenen res a veure amb això, perquè són molt d'argot i és un altre món. Aquest món més pretèrit, més clàssic, més això, imaginar-me aquell moment, això m'ha interessat. Quina part meva hi podem trobar? Bé, jo crec que cada traductor té una caixa d'eines, i tot i que està al servei de l'obra original, fa servir més un tipus de vocabulari que un altre, té preferències i té un gust per la llengua que no tothom el té igual, i per tant potser algú sí que podria veure-hi una mica del David Nello en la traducció. Res més, gràcies.